encara no l'enganyes. Quan t'has tirat guano i has flitat per les males herbes, si ho deixes de sembrar, aquella terra no produeix. Està molt d'anys a produir. A finques així que es dediquen a fer llet. Clar, s'interessa fer molt de menjar, ràpid. Aquella terra no fa més que el que se sembra. Altres varietats de plantes no? Deixen de sortir, diguéssim. Però clar, el costum era això, llaurar, tirar guano, sembrar, després just naixia ja fritat, i això no ha anat a bon port, a Menorca. A Menorca comença la lletera a partir del 1950, comença a haver-hi fàbriques de formatge. El que són els cànons de l'agricultura de Menorca, que tothom la coneix com un sector lleter molt potent, a vegades agressiu i tot, amb el medi ambient, no ens hem d'enganar. Els reposos de la terra són fonamentals. O sigui, que no és allò de dir, si tu cada any la llaures i cada any la sembres tot, se cansa, i en canvi aquests descansos de l'alternància és el que fa que se regenera, perquè tot el que queda de rostolls i d'herbes seques i carcs, si tot podies dir una agricultura ecològica, té el hàndicap de que en estiu hi ha carcs, però allò es podreix i torna a la terra, no és una cosa que influeixi, sinó que tot és un cicle vital de vida i que fa que aquestes coses, quan se podreixen, tornen a donar vida a la següent planta i s'han de respectar. Duim el lloc en tres sementers. Cada any sembram una tercera part per cereal, perquè si tu aquest segat i batut, després el segon any el que ha caigut de llavor te produeix tant com si ho sembres, no hi ha per aquells, després sembram un pot de pastura també i així ens ho duim. Fas tres sementers. Unes tanques que descansen, unes que pasturen i les altres i del que són per batre. Sempre ho faig així, cada any. Funcionem amb el tema de tres sementers, que és el sistema tradicional, fa molts anys que funciona així. Les rotacions amb els animals, amb el fet de que les parets i això, hi ha molt de puestos que hi han d'arrossar, i clar, a l'hora de fer les rotacions amb els porcs i bens, per exemple, aquí són animals que van més ligeros i boten més, és un poc més complicat ara. Quan te fugin i això, clar, és una pèrdua de temps important. Els llocs aquests antics tenen els tres sementers pràcticament delimitats. Tu mires de Montesplano o amb el tipus de portells que hi ha a les parets i la distribució, perquè tots els tres sementers normalment a les finques convergien a un punt on hi havia l'aigua. Si no és que és una finca que hi hagués molt de punts d'aigua, però bueno. Hora d'abonar la terra, volem evitar és posar aquests abonaments NPK, que es diuen nitrogen, fòsfor i potassi. El que feim és emprar fems de cavall i de gallina, un poquet, és molt poca quantitat el que emprem. Quan no hi ha fua, que deixem que els vents pasturin per aquí, els vents d'aquí al costat, els obrin les portes perquè venguin a pasturar per aquí, se van menjant les herbes i van abonant la terra. Fem anàlisis de terra i amb aquests anàlisis veiem les carències que tenim. Som a ports molt puntuals, a zones concretes on hi pugui haver una carència. Si no, deixem que la pròpia terra sigui la que vagi fent el seu procés. Per augmentar la fertilitat, el que fèiem és quan acaba un cultiu o això, en vez de treure el cultiu i fer un compost, per exemple, que tampoc no estaria malament, el que fèiem és triturar-ho en la terra i fer un adob en verd, que diguem. I en quant a els adobs, han anat millorant les instal·lacions i les màquines per poder aprofitar, fer un aprofitament al màxim de bé dels fems dels animals, dels purins i tot això. L'adobam amb fems dels animals, tenim cavalls i l'adob dels cavalls serveix per adob de la terra. Jo no n'hem, aquí no n'he posat mai adob. Aquí el que fèiem és sembrar lleguminoses, mesclat amb el cereal. Abon no químic tampoc no en pos. Les vaques posturen molt i tot això, i jo crec que la terra quan fa uns anys s'hi va adaptant també. Tot el que és químic no, aquí no n'ha posat mai. Nosaltres no emprem adobs químics ni pensar-hi, perquè tenim
una certificació ecològica. Duguent aquest sistema de rotació és, no fa falta ni fer-hi prop, si no és que tu necessitis una producció industrial. Jo ho vaig viure amb el Congo quan era el lot, i això hi deu haver uns 50 anys, i no s'ha de tirar nitrats, no, mai. Mon pare era un home que no tirava guanos, ni flitava, es feia rotació de cultius, i allà anàvem a fer feina, eren més a la granja, sense voler dir que no ho feguessin bé. Supos que era aquell sistema que es feia, i perquè tothom feia el mateix, però bé, mon pare me'n record molt de la manera que manejava la finca, que al final no era ecològic en aquell temps, però era el que feim nosaltres ara amb ecològic.